Bon vespre, som a les portes d'un cap de setmana que durarà un canvi de temps a final de diumenge. Fins aleshores tindrem el temps molt semblant en el que han tingut avui, és a dir, un temps de sol, temperatura impròpia d'un mes de març, un temps molt tranquil, amb boira a primera hora i poques novetats. Demà tornarem a fregar els 25-26 graus cap a l'interior de Mallorca, també cap a l'interior d'Eivissa, per tant, una temperatura que no és pròpia ni prou fer-s'hi d'un mes de març, i a partir de diumenge començarem a notar una refrescada del termòmetre, també que apareixeran més núvols, i els canvis més importants arriben dilluns i bona part de la setmana que ve. Atenció en aquest extrem perquè anunciem un canvi que pot ser important. Arriben precipitacions, arriba vent i possiblement parlem una altra vegada de temporal. Queda molt de dies, però sí que vos recomanem aquest cap de setmana seguir atentament l'informació del temps perquè vendrà ben carregada. Començarem, però, parlant d'imatges que hem rebut avui en el correu. Imatge d'aquesta sortida del sol amb aquesta boirina baixa que hi havia des de Cura mirant cap a l'interior de Mallorca. Un dia de primavera, un dia que han rebut fotografies com aquestes que recorden que la floració ja és aquí. Imatge d'aquesta netatge que hi havia a l'atmosfera, realment avui era un dia radiant, també des de l'Ofra mirant cap a Solla, des de Bendinat mirant cap a l'abadia de Palma en general, al fons el Puig de Cura, Ciutadella també amb aquesta verdor. Ja veurem si arriben precipitacions la setmana que ve, també cap al nord de les illes, sobretot se n'esperen Lloseta, aquest dia radiant. No hi ha cap núvol avui, realment a primera hora sí que hi ha hagut un pot de boira, però després s'ha esvaït tot d'una i no s'han format aquelles boires marítimes que vos parlàvem ahir, però encara les anunciem. Un dia de platja, fixeu-vos que hi havia bastanta gent, atípica aquesta fotografia, per què no dir-ho, en un mes de març. I ja no és que passi un dia d'una temperatura agradable, que això sí que podria ser una cosa més o manco freqüent, però és que ja duim molt de dies d'aquestes temperatures i encara anunciant dissabte i un diumenge amb unes temperatures que no seran pròpies d'aquest temps. Imatges de la posta de sol des del Banc d'Eivissa, això és a Mallorca, en el ponent de Mallorca, i el mateix sol aquesta vegada des de Vinigaus cap al migjorn de Menorca. Imatges de molta tranquil·litat que se repetiran també demà. Demà serà un dia de sol i altra vegada haurem de parlar d'aquestes temperatures que ens han acompanyat avui, que han estat molt suaus i molt agradables en conjunt. Les repassam, les que han tingut avui de 25 a 26 graus a moltes bandes cap a l'interior d'Eivissa i demà, i també a l'interior de Mallorca, i demà tornarem a repetir aquests mateixos valors. Fixeu-vos a Palma, per exemple, 26 graus o Inca, interior de Mallorca, també cap a Eivissa, 25-26 graus. De fet, a Sant Joan de Labritja, fins i tot també de component sud de Mallorca, Eivissa, podrien superar aquests 25. I puja la temperatura demà a Menorca. Diumenge comença a baixar, més que res perquè arriba vent de nord i farà baixar les temperatures i també arriben més núvols, no tindran tanta insolació. Serà una davallada discreta. Quan arriben les baixades més significatives? Dilluns, fixeu-vos, màximes de 14-13 graus, que contrasten molt amb els 25-26 que tindran demà. Per tant, aquesta baixada en 48 hores serà important, serà una baixada significativa. A més, aquesta baixada de temperatures vendrà acompanyada de precipitacions. En la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, aquestes pròximes hores no se veuen canvis, i sí que observam avui una cosa bastant curiosa, que és aquesta forma de campana. Això és aquest anticicló que ve acompanyat d'una massa d'aire tropical, és una massa d'aire molt càlida, i que a poc aquesta campana ha anat corrent cap a la Mediterrània, Mediterrània endins, i ara mateix estem en el seu centre, en el seu bessó. I que treu el nas per l'Atlàntic? Una borrasca, una línia de front. Aquí la tenim, és una línia de front que aquestes pròximes hores començarà a canviar el temps per l'oest de la península Ibèrica, amb precipitacions i amb baixada de temperatures. Aquí no ho notarem, aquí no ho notarem aquest cap de setmana, perquè aquesta línia de front, a mesura que entri, se desgastarà i deixarà les plogudes a bona part de l'oest de la península Ibèrica. Però aquí a les illes, de moment, aquest cap de setmana serà bastant tranquil, però a través d'aquesta línia de front començarem a parlar de canvis, però ja serà la setmana que ve. De moment, en el mapa isobàric, per aquestes pròximes hores, el previst per aquestes pròximes hores, molt marca aquest anticicló, que ja fa una sèrie de dies que és el protagonista, però a poc aquest cap de setmana començam a notar com entra cap a l'interior del continent i treuen el nas per l'Atlàntic Nord aquestes borrasques que a poc tenen tendència
arribar també la seva àrea d'influència cap a la Mediterrània Occidental. I el més important, a partir de dilluns, canvis que podrien ser importants amb aquesta borrasca secundària que se formarà a la Mediterrània, és una borrasca petita però és molt profunda i situada a un lloc ideal per deixar precipitacions i un canvi de temps molt important en molt poques hores. Per tant, l'haurem de seguir amb bastanta atenció, atents en allò que han dit en començar, seguiu dia a dia les previsions del temps perquè el temps canviarà dràsticament i de manera ràpida la setmana que ve. Bé, de moment a curt termini, canvis de temps no n'esperant. Per tant, demà sol, qualque boira a primera hora, possibilitat de boires marítimes, però en conjunt sol. A Eivissa no hi ha canvis, les temperatures màximes que capen al nord d'Eivissa podrien fregar els 26, fins i tot valors entorn de 27 graus. Per tant, temperatura impròpia d'un mes de març. Mallorca sol, boires també a primera hora, se desfaran. Qualque pinzellada a Nígols Prins, però en conjunt serà un dia molt tranquil, amb vent de direcció variable, entrenat. Vent de component sud a Menorca, que aquí sí que farà pujar els termòmetres, valors que, per exemple, a Mahó esperàvem en torn de 23 graus i en el cas de Ciutadella de 22. En vista diumenge la cosa canvia perquè canvia la direcció del vent. En lloc de sud serà vent de tramuntana, farà baixar les temperatures, però no serà una baixada important, serà una baixada discreta. A partir de migdia començaran a arribar més nígols i a darrera hora, ja entrada la nit, de diumenge a dilluns, podrà arribar a ploure, qualque precipitació, acompanyada de tempesta, però les plogudes més importants arribarien en vista dilluns. També baixen les temperatures perquè gira el vent a component nord en el cas de Mallorca i a partir de migdia més nígols. Per tant, a partir de diumenge cap vespre sí que començarem a notar un canvi en el cas de Mallorca. Baixen les temperatures també a Eivissa i a Formentera, però diumenge serà un dia en conjunt tranquil. Aquí no s'esperen canvis importants. A darrera hora de diumenge sí que es veurà que esperen més nívols, però encara sol i boires la major part del diumenge, això sí, les temperatures baixen. Vent de component sud, a Eivissa i a Formentera demà, també cap en el migjorn de Mallorca, però en conjunt la situació a la Mediterrània Occidental, en tot el cap de setmana, no serà ni de bon tros notícia. Sí que es veurà que la setmana que ve aquests canvis podrien ser més importants. Dilluns, se forma aquella borrasca, atenció en el canvi de temps perquè serà brusc i serà important, serà important. Parlarem de precipitacions i allò que notarem sobretot serà un important canvi en la baixada de temperatures que cap en el nord de les illes respecte a les d'aquest cap de setmana podrien fregar els 10-12 graus. Per tant, no és que se normalitzin per aquest temps, sinó que fins i tot podrien ser un poc més baixes. Canvi important, per tant. Més sol cap a Eivissa i Formentera, però encara en qualque ruixat. Per tant, també arriba allà aquest canvi de temps i la setmana que ve començarà amb aquest dilluns de pluja, però no farà net, no farà net. Per tant, aquesta borrasca, en funció de la seva posició, ens afectarà d'una menor o menor mesura, però plogudes n'esperam al principi d'aquesta setmana. També dimarts, també dimecres, fins i tot en qualque tempesta, tant dimarts com també dimecres. Pugen les temperatures discretament, en vista dimecres, però dilluns a dimarts un ambient d'hivern. Tant un canvi de temps que podria ser bastant important i que haurem de seguir dia a dia, sobretot aquest cap de setmana, si teniu qualque cosa a fer, al principi de la setmana que ve, sapigueu que aquests dies de calor, de sol i de temps tranquil s'acaben, perquè ve una nova temporada. Aquí ho deixam, que vagi bé, bona nit i bon cap de setmana.